vegada vam sortir les amigues, vam anar a un poble de festes majors, i bueno, això que vam voler sortir una mica fora, i ens vam sentir que ens seguia un noi. Vam tornar dins a la festa, vam explicar una miqueta, no? I en la mateixa por, en la mateixa cosa, ja quan hi havia a punt de marxar cap a casa, vam dir, va, tornem a sortir a fora, i ens vam tornar a trobar el noi. I la veritat que vaig sentir una por, una inseguretat. No sabíem per què ens seguia, de cop va desaparèixer, i la veritat que va ser com bastant traumàtic. I això m'ha generat que sempre quan torno cap a casa, si surto de festa o surto a sopar amb les amigues, el que sigui, i torno sola, no? Aquella por de dir, me seguiran, me passarà alguna cosa, i més avui en dia en tot el que està passant. Jo crec que no és que no hi ha ni ha d'haver feina, ni hi ha d'haver gènere, no ha d'haver de res. Són persones al fi i al cap i cada un fa el que li agrada i s'ha de sentir lliure i respectada en tots els àmbits, no? Crec que des de la base no s'està treballant bé i per això les dones avui en dia encara ens seguim insegures a nivell professional, a nivell laboral, a nivell de carrer, no? I crec que des de la base, des de casa, hem de començar a educar, no? I a explicar que la dona és igual que un home i que dona igual que siguis un gènere o un altre, has de fer el que tu t'agradi i el que tu sentis. Bueno, jo crec que cada un ha de tindre un objectiu a la seva vida, tant sigui home com siguis dona, i no t'has de rendir mai. Per molts entrebancs que tens a la teva vida, ho has d'aconseguir, t'has de marcar unes metes, no? I com a dona, jo a casa meva m'ho ha criat ma mare, i ho he viscut, i ha pogut portar una casa endavant. Jo he vist a ma mare pintant, fer qualsevol cosa que pot fer un home i pot fer una dona. Així que animo a tothom que compleixi els seus objectius, que no tingui por, que no li importi el que li diguin, perquè si ho vol, ho aconseguirà.